L'àmbit d'educació per la justícia global és un grup de treball format per monitors i monitores, exmonitores i exmonitors del MASEC que ens reunim per debatre i treballar sobre diferents aspectes de justícia global en el món de l'esplai. L'assemblea cada any decideix un tema i enguany ens hem centrat en el consum responsable als esplais. Des de les activitats que organitzem des de l'àmbit, anualment fem una jornada que serveix per trobar-nos i posar en comú amb els diferents monitors i monitores el tema que estem treballant. Aleshores ve un expert, en aquest cas ha estat en Marc Pasqual, que és ambientòleg, i a partir de la seva xerrada fem una sèrie de tallers que permeten intercanvi d'opinions, inquietuds i realitats de diferents esplais i diferents monitors i monitores. Aquest any ha estat telemàtica, però tot i així ho valorem positivament perquè ha permès fer un punt de trobada igualment malgrat la distància i el confinament. Aquest any el recurs l'hem centrat en el consum responsable. Està dividit en 4 grans temes per treballar sobre el material, el tèxtil, el marxandatge que podem crear des dels esplais, el transport, l'allotjament i la gestió dels residus. Creiem que és molt útil perquè l'hem creat des del grup. Hi ha diferents preguntes que porten a la reflexió dels esplais per treballar amb diferents edats, amb els infants, amb els joves. Aquest recurs el trobareu a la pàgina del MECEC on posa recursos. Si voleu ampliar més informació podeu trobar l'Estris 232 que parla sobre l'emergència climàtica i com treballar-ho en el món del lleure. Creiem que és molt important que tot el que fem en el nostre dia a dia, en les llars, ho traspassem als esplais, ho treballem amb els infants i amb els joves i no ens ho quedem només en el nostre dia a dia.